soc l'Artur Busquets i interpreto el Pol, que és el becari del coworking. Sèries s'han fet moltes i això no estem fent res nou, però vull dir, la idea de fer una sèrie o websèrie sobre un espai de coworking, doncs el valor és aquest, no? És el punt diferencial, suposo, perquè ni el to ni el tipus d'humor que es fa és nou, però bueno, l'especial que té doncs pot ser això. Fins a quin punt creus que la tecnologia ens condiciona avui dia? Abans tu quedaves amb una persona i dius a les 5 a tal lloc, i a les 5 la gent estava allà. Ara estàs pendent fins a l'últim moment de veure si ha passat alguna cosa o no. Vius amb ta mare, amb teus pares? Sí. Segueixo xupant del bote. Però perquè estic molt bé, els meus papis són molt guais. Quines coses farien que volguessis marxar? Estabilitat econòmica, és que és l'únic, perquè la convivència a casa meu és guai. Si haguessis de donar-te un consell a tu mateix, quin seria? Que espavili. Sí, que espavili. Com, va, aixeca't del sofà, deixa de fer...